Hola, benvinguts al Contrainfos de la tele, un espai d'informació crítica, social i sense embuts. A continuació, mostrem el resum de les notícies d'aquesta quinzena. Els dos guàrdies urbans, peça clau per dur a presó a les encausades del 4F, han estat condemnats per tortures greus a un estudiant. Alternatives electorals contra el bipartidisme i la mercatocràcia es presenten a les properes eleccions generals. Felip Puig persegueix també a les solidàries amb la resistència als desnonaments. Una manifestació a Plaça Catalunya clama a favor de la igualtat animal el passat 29 d'octubre. Educació viva i educació llibertària com a alternatives a una educació pública decaient. I a l'Observador de la Informació, els pastissos a la cara de la presidenta del Govern de Navarra i la negativa del PP a oferir rodes de premsa durant la campanya electoral. Noves evidències del muntatge policial del 4F que va portar 5 joves a la presó. El 19 d'octubre, Víctor Bayona i Bakary Samyang, agents de la Guàrdia Urbana, van ser condemnats a 2 anys de presó després d'haver-se demostrat la seva culpabilitat en un cas de tortures greus a un estudiant de Trinidad i Tobago. En el judici van quedar demostrades la manipulació de proves i el fals testimoni per part dels dos policies. Aquests mateixos policies van estar implicats en un altre cas que va ocórrer 7 mesos abans, el cas conegut com el del 4F. La nit del 4 de febrer de 2006, un policia va ser greument ferit durant una baralla davant d'una casa al carrer Sant Pere Més Baix, on s'hi celebrava una festa. 9 persones van ser detingudes. En un judici plegat d'irregularitats, tal com va denunciar en el seu moment diversos organismes d'observació dels drets humans, Amnistia Internacional entre ells, es van imposar penes de presó per als 5 dels imputats. Les úniques proves inculpatòries van ser els testimonis de 2 policies, Víctor Bayona i Bakary Samyang, els mateixos que han estat condemnats recentment per tortures i fals testimoni. Recordem que del cas del 4F encara hi ha una persona a la presó, Rodrigo Lanza, a qui després de 4 anys encara li queden 14 mesos de condemna. Patricia Heras, una altra de les inculpades, es va suïcidar l'abril passat abans d'acabar de complir la condemna per uns fets que ella sempre va negar. A continuació, us ensenyem el vídeo per convocar una manifestació que es celebrarà el pròxim dia 12 de novembre a les 6 de la tarda al Forat de la Vergonya. El caso de Yuri es la primera vez en la que vemos la luz en todo esto, porque los 2 testigos de cargo quedan totalmente carentes de credibilidad para el 4F, aunque en realidad el juicio y la sentencia ya es firme, ¿no? Yo ya sé, yo no espero nada a nivel jurídico-legal. He perdido toda mi fe en la justicia institucionalizada, ¿no? Como pano, después de lo que hemos vivido. Pero eso ya me da igual, yo ahora quiero... Busco justicia en niveles morales en otros lados. Y pues si podemos lograr algo ahí, pues bienvenido sea. El proper 20 de novembre celebraran les 11es eleccions de les Corts Generals a l'Estat espanyol des de la transició. La celebració d'aquestes eleccions, englobades en un context de crisi de revoltes, estava prevista per al març de 2012, però el govern de Rodríguez Zapatero va fixar el seu avançament. Bipartidisme i mercatocràcia i la contrarietat de la població contra l'ordre preestablert fan pensar que aquestes eleccions seran diferents. Analitzem el funcionament, les candidatures i les alternatives d'una forma més crítica i directa. Un dels temes dels quals de ben segur es tornarà a parlar per les eleccions del 20 de novembre és el sistema electoral. Aquest, basat en la llei d'ON, afavoreix el bipartidisme, així com els principals partits anomenats nacionalistes enfront als partits minoritaris. La llei d'ON funciona de la següent manera.
En una circumscripció es divideixen el nombre de vots a cada partit per 1, 2, 3 i així successivament. Els escons es reparteixen agafant els nombres més grans segons el número d'escons a repartir. Seguint aquesta metodologia, els partits més votats sempre es queden amb més representants que els més petits, donant-se, fins i tot el cas, que un partit superi la barrera legal establerta i tot i així no obtingui representació. Una altra de les controvèrsies que genera el sistema electoral espanyol són les llistes tancades i bloquejades, fet que no permet als votants escollir els candidats que prefereixen. Diferents campanyes s'han iniciat perquè aquestes eleccions generals siguin diferents. A partir de les places i amb el recolzament de diferents grups socials, s'ha optat per diferents estratègies. Per una banda, votar partits no majoritaris. Aquesta visió s'ha generat a partir de la voluntat d'evitar el bipartidisme actiu en el que vivim avui en dia. El pensament general estableix que l'abstenció i el vot en blanc afavoreixen els partits grans, però cal diferenciar els tipus d'abstenció existents. Per una banda, tenim l'abstenció passiva, aquella que la duen a terme aquells que no voten per motius que no es consideren polítics. Per l'altra, trobem l'abstenció activa, és a dir, l'acció conscient de no participar al procés electoral. El motiu, demostrar la insubmissió al sistema electoral i polític i la insubmissió a les taules electorals per tal de no donar-hi cap legitimitat. Diferents missatges creuats s'estan presentant. Per una banda, votar partits minoritaris seria l'opció perquè altres parts de la població quedessin representades. Això, però, no afavoreix per lluitar per una reforma del sistema electoral, ja que el sistema representatiu seguiria renovant-se només cada 4 anys. El vot nul pot arribar a demostrar un clar descontent i l'opinió que cap de les candidatures representa els votants, però t'acaba fent partícip del sistema. L'abstenció activa, però, per a molts, és el millor referèndum per a no legitimar cap tipus de resultat electoral sorgit de la situació de disgregació político-social en la que ens trobem. El passat 31 d'octubre, un dispositiu de la policia secreta dels Mossos d'Esquadra va detenir un jove del Clot acusat de participar en la resistència contra el desnonament d'una família al carrer Espronceda el passat mes de juliol. Repressió com a resposta a les actituds solidàries. Totes recordem el violent desnonament que es va realitzar al barri del Clot de Barcelona el passat mes de juliol. Doncs bé, sembla ser que ni les persones solidàries amb la resistència a aquests desnonaments se salvaran de les ordres de Felip Puig de ser perseguida judicialment. El dia 31 d'octubre al vespre, mentre caminava pel carrer, va ser interceptat per diversos Mossos d'Esquadra de paisà un veí del Clot acusat de participar en la resistència al desnonament. Els agents no li van explicar la raó de la detenció. Desenes de persones es van concentrar durant la nit a les portes de la comissaria de les Corts per tal d'exigir informació sobre la detenció. Però no va ser fins al matí del dia següent quan l'advocat que el va assistir va poder conèixer quines eren les bases de l'acusació. Els Mossos l'acusen d'atemptat a l'autoritat, desordres públics i lesions. Els agents van ferir diverses veïnes en el transcurs de l'actuació, a més de que dins del pis durant tot l'assalt dels Mossos hi havia un nen que va veure com el seu pare i la seva mare eren reduïts i emmaniats pels agents. És clara, doncs, la intenció del govern de no només no posar fi a les desenes de desnonaments diaris, sinó que a sobre es perseguirà aquelles que se solidaritzin amb les afectades, volent crear la por a la població per tal que no hi hagi una resposta directa per aturar les execucions. La realitat, però, és una altra, i setmana rere setmana podem anar veient com, mentre els polítics ja han començat la campanya electoral i es van posicionant sobre la dació en pagament sense fer cap canvi real, la població solidària va aturant desnonaments arreu de l'Estat. Passem ara al recull de notícies curtes. Una pista de gel a plaça Catalunya per evitar el retorn de les indignades. Els Premis Òscar
la nova web de La Directa, el Banc Ocupat de Gràcia o les mobilitzacions de l'Intersindical Alternatiu de Catalunya, entre d'altres notícies. El 5 de novembre, una manifestació convocada pels detinguts de la vaga general del 29 de setembre i l'1 de maig d'aquest any va recórrer els carrers de Gràcia amb l'objectiu de demanar l'absolució i convocar a la població als judicis que tindran lloc el dia 15 i 16 de novembre a la Ciutat de Justícia. La marxa es proposava arribar fins a la casa d'Artur Mas, al carrer Tusset, i tot on i no poder arribar-hi, degut a la presència policial, a la mateixa diagonal van incendiar fotografies de polítics i empresaris per concloure la manifestació. El setmanari de comunicació La Directa va començar el passat 3 d'octubre la seva nova etapa com a portal informatiu actualitzat a diari. Des de la redacció de Barcelona i des de les corresponsalies es treballa per mantenir l'última hora de l'actualitat dels moviments socials, la lluita contra les retallades en el camp de la sanitat i l'educació, les operacions policials contra el moviment del 15M o les convocatòries antifeixistes han estat alguns dels temes prioritaris durant les primeres setmanes de vida. En aquest primer mes de vida, més de 100.000 persones han visitat la pàgina web, amb una forquilla que oscil·la entre les 1.500 visites diàries, els dies festius amb poca activitat reivindicativa, o les 15.000 persones que van entrar a la web el 15 d'octubre durant la jornada de mobilització global. Així doncs, el mitjà es consolida i segueix creixent, no només amb el suport físic, sinó que també a la xarxa. El passat 27 d'octubre a la Sala Apolo de Barcelona es realitzava un any més l'edició dels Oscars, el major esdeveniment de cultura lliure de tots els temps. Aquests premis són organitzats per diferents col·lectius que treballen per la promoció i creació d'espais de cultura lliure, és a dir, no restringida al clàssic copyright, sinó treballant i produint sota la llicència de Creative Commons i o copyleft, fomentant així la lliure circulació de la informació, de materials sonors, gràfics i audiovisuals, i intentant incidir en la legislació per tal que les produccions fetes sota llicències lliures tinguin els mateixos drets que les altres. En aquests premis, doncs, s'intenta potenciar i premiar aquelles artistes, col·lectius i persones que durant l'any han fet una feina que fa més real aquesta cultura lliure. El passat 22 d'octubre es va ocupar una antiga sucursal de Caixa Tarragona, situada just davant del Mercat de la Beceria al barri de Gràcia, resultat d'una manifestació. Amb el lema «Gent sense casa, casa sense gent, com s'entén?», unes 300 persones van recórrer els carrers de Gràcia denunciant els abusos dels bancs i les màfies immobiliàries. Durant el recorregut es va tapiar un banc a la plaça Rovira i van penjar-se diverses pancartes. La manifestació va ser molt combativa i va acabar amb l'ocupació d'aquesta antiga seu del Banc de Tarragona, buida des de fa uns mesos. Ara, en aquest local ocupat, s'hi estan desenvolupant diverses activitats i cada dijous a les 7 de la tarda s'organitza una assemblea oberta per a la gestió del local i noves propostes. La CGT i una setantena d'indignades, el passat 3 d'octubre, van reivindicar l'abstenció davant l'acte inicial de campanya de Mariano Rajoy. La manifestació de la CGT fou davant del poliesportiu Can Vinader de Castelldefels, on es celebrava l'acte de campanya i van tenir com a objectiu reivindicar l'abstenció activa i també denunciar el sistema polític electoral que impedeix la participació de tots en la presa de decisions. La setantena d'indignades pertanyents a l'Assemblea de Castelldefels va arribar moments després, la qual cosa va incrementar el nombre de manifestants a més de 100. La comunitat universitària prepara la jornada de vaga prevista pel 17 de novembre. La plataforma en defensa de la universitat pública va convocar una assemblea general el passat mes d'octubre on es van acordar diferents accions, que culminaran amb la celebració d'aquesta vaga. Les diferents assemblees i col·lectius de les universitats públiques catalanes s'uniran en la reivindicació d'un model d'ensenyament públic i de qualitat i en contra les retallades promogudes des del govern català. El dia 3 de novembre, la Intersindical Alternativa de Catalunya, IAC, va convocar una concentració contra les retallades i els acomiadaments a les 12 del migdia davant el Departament d'Economia de Barcelona, Rambla de Catalunya número 16.
El Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament, USTEC, i la Candidatura Autònoma de Treballadors i Treballadores de l'Administració de Catalunya, CATAC, va unir-se a la mobilització clamant en contra de la gestió econòmica portada a terme per part del govern i els sindicats majoritaris. Aquests col·lectius senten la necessitat de crear alternatives al sistema i eines per defensar-nos de les agressions del capitalisme, oferint un model de participació de funcionament assembleari que tendeix a l'autogestió, construint respostes i alternatives reals als problemes que generen en la societat. Una pista de gel de 500 metres quadrats es pretén instal·lar a Plaça Catalunya per evitar que els indignats tornin a acampar. Diferents assemblees de barri i altres col·lectius del 15M, però, s'estan plantejant tornar a la plaça abans que celebrin les eleccions generals. La decisió es prendrà el proper 12 de novembre, en una assemblea general oberta a Plaça Catalunya. Assemblea on les participants del moviment 15M discutiran diferents formes de combatre la campanya electoral i donar alternatives als comicis. L'Ajuntament de Barcelona vol evitar la reocupació durant la campanya prèvia a les festes de Nadal. Aquesta decisió s'ha pres arrel dos reunions entre l'Ajuntament, institucions policials i grans establiments comercials propers a la plaça, en especial el Corte Inglés. El cost del sistema de refrigeració seria enorme. Des del punt de vista ecològic, la despesa de la pista de gel superaria els 17.000 kilobytes i seria equivalent al consum mig d'uns 60 habitatges unifamiliars durant tot un mes. Tot plegat, força contradictòria amb la política de retallades que està esfonsant el sistema educatiu i sanitari de Catalunya. Amb motiu del Dia Internacional del Veganisme, el dissabte 29 d'octubre es va dur a terme una marxa des de Plaça Catalunya, convocada per l'Organització Internacional de Drets Animals, Igualtat Animal. La marxa va recórrer els carrers de Barcelona reivindicant un món més just pels animals i un canvi de consciència en la mentalitat de les persones. Bueno, pues avui el que fem és reivindicar el Dia Internacional del Veganisme. El veganisme és un estil de vida que porta a terme la nostra vida quotidiana al respecte pels drets dels animals, que són el dret a la vida, el dret a la llibertat i el dret a no ser torturats. Perquè la base del respecte pels drets dels animals passa irremediablement per deixar de financiar, per deixar de cooperar amb la seva explotació. Per això els vegans no consumim cap producte d'origen animal. El veganisme, a més, el que suposa és posar en pràctica un respecte que conseqüentment faria avançar la societat cap a un món on les granges, els escorxadors i en definitiva l'explotació animal passés a formar part del passat. En definitiva és posar-se en el lloc de l'altre i pensar en tractar l'altre com ens agradaria que ens tractessin a nosaltres mateixos. El veganisme, jo crec que dia a dia, cada dia la gent pren més aquesta decisió de respectar els animals. El moviment a altres països d'Europa s'està cada cop fent més i més fort. Aquí a Catalunya, Barcelona específicament, jo crec que el moviment ha crescut molt en aquests últims 5 anys. Cada cop tenim més opcions, tenim restaurants, botigues especialitzades, sabateries amb productes específics per vegans. Això vol dir que cada cop s'està incrementant més aquesta consciència de respecte pels drets dels animals. Amb les expectatives que tenim de ser un moviment que està en constant creixement, creiem que cada cop les expectatives seran més bones, que cada cop s'aproparà més gent a conèixer què és el veganisme, què són els drets dels animals, i la gent reacciona molt bé, amb molt d'interès. Jo crec que els éssers humans som uns animals específicament morals. Jo crec que ens puguem guiar per morals. La història ens confirma que hem pres decisions ètiques, hem deixat darrere pràctiques que vulneraven drets de segons éssers humans. Òbviament hi ha molt a fer. L'eina més important per aconseguir el recolzament social necessari que reconegui aquests drets pels animals és la informació. La informació és el que fa que la gent pugui prendre decisions a la seva vida quotidiana que no afectin els animals, que ompli la cistella de productes que respecten els animals i que deixa de financiar amb el seu consum l'explotació, la mutilació, la tortura, la mort d'aquests animals, que en definitiva, encara que hi ha diferències entre ells i nosaltres, són moltes vegades les mateixes diferències que veiem entre uns éssers humans i uns altres.
però a l'hora de sentir, a l'hora de gaudir, a l'hora de patir, tots som iguals. Actualment, l'educació pública ha anat decaient. Tenint en compte tant les retallades com les reformes educatives que s'estan fent i el tipus d'ensenyança basada en la competitivitat i els valors capitalistes, donem a conèixer diferents alternatives a la formació que ens han ofert fins ara, que són l'educació viva i l'educació llibertària. L'Escola Pública Els Encants treballa amb una educació viva. Els mètodes d'aquesta educació es fonamenten en la independència vers els demés i la provocació per voler aprendre de manera voluntària i no sent obligats a estudiar com ovelles d'un mateix ramat. Aquest tipus d'educació ofereix l'oportunitat d'aprendre d'una forma vivencial, construint la imatge de tot a partir de la pròpia experiència. La metodologia que tenim de treball doncs, respecta molt els processos evolutius dels nens. La nostra idea començava i partia de diversos pilars. Per una banda, la idea de que l'escola ha de ser molt respectuosa amb els infants. N'anomenem escola viva, però és un tipus d'escola que el que fa és... L'escola es fonamenta amb les necessitats dels nens i amb els seus temps i els seus ritmes. Al matí les famílies arriben, fem una entrada relaxada, que vol dir que no hi ha una hora fixa d'entrada, sinó que hi ha un marge per entrar. S'entra amb unes imatges i amb una música i els pares van a les aules. Són ambients d'aprenentatge de lliure circulació. Això vol dir que no estan, en aquest temps, no estan per classe ni amb la mestra, sinó que ells fan les activitats que desitgen en aquell moment i durant el temps que volen. Nosaltres el que som és la persona que està al seu costat acompanyant-lo en aquest procés d'aprenentatge. Els nanos augmenten molt el seu grau de responsabilitat, perquè com que hi ha un treball molt gran de l'autonomia, doncs de ben petits aprenen a prendre decisions i un cop prenen decisions estan responsables d'allò. Al mateix temps, com que l'escola també fonamenta molt tot el que és la creació i la imaginació, això ajuda molt a desenvolupar el que s'anomena la intel·ligència generativa. També tenim l'educació llibertària. Aquesta educació alternativa es basa en la llibertat responsable, entenent la llibertat com a grup, donant-li importància i afavorint una cohesió. Només mitjançant aquesta llibertat del grup es pot projectar la llibertat individual. La seva organització es basa en l'autogestió de forma assembleària per part dels nens, que administren les seves vides de manera autònoma i participativa, prenent les seves pròpies decisions, prèviament consensuades. Així doncs, l'escola tradicional no és l'únic camí. Són dos exemples de com l'educació es pot entendre d'una manera diferent i amb unes bases alternatives a les establertes. I ara passem a l'última secció del programa, l'observador de la informació. Aquesta setmana l'Observador de la Informació ens deixa una imatge il·lustrativa d'allò que els hi pot passar a les persones que volen quedar-se amb una important part del pastís amb el negoci del TAP. Aquesta dona que veiem en pantalla és Yolanda Barcina, presidenta del Govern de Navarra, que ha rebut l'impacte de 3 pastissos a la cara, quan es trobava justament a la taula presidencial del Consell de la Comunitat de Treball de los Pirineos a la ciutat de Toulouse. 8 integrants de Mujitu, el moviment de desobediència al tren d'alta velocitat a Euskadi, van boicotejar l'acte on hi participaven els presidents dels 8 territoris que integren l'organisme, entre ells el president de la Comunitat Autònoma Basca i de la Comunitat Foral de Navarra. Les persones que van protagonitzar la protesta consideren que Barcina és una de les màximes impulsores d'aquest projecte que han definit com anticològic, antisocial i malbaratador. En els últims mesos, ella i altres membres del govern navarrès han cobrat primes de fins i tot 100.000 euros pel càrrec de consellers a la Caja d'Ahorros de Navarra, una de les institucions bancàries que impulsen el tren d'alta velocitat. Altre cop, interessos i corrupció passen per sobre de la voluntat del poble. Anem ara amb el que seria la manipulació informativa i veiem que per primera vegada en democràcia els periodistes no podran fer-li preguntes a un candidat a la presidència del govern de l'Estat espanyol. Mariano Rajoy ha anunciat que no donarà ni una sola roda de premsa durant tota la campanya electoral, perquè, segons ell, és una decisió intel·ligent.
Doncs no és d'estranyar aquesta decisió quan veiem declaracions tan profundes i amb tant de contingut com aquestes. Lo que sí puedo decir con total y absoluta convicción es que quienes crearon el problema no son la solución al problema. L'onanisme polític de Rajoy vulnera la mateixa Constitució espanyola que parla a l'article 20 del dret a la informació lliure i verdadera de les persones. Aquesta forma antidemocràtica de privar les persones del seu dret a la informació evita que el poble conegui les verdaderes intencions d'aquells que volen governar. Tan penosos són els seus arguments i tan buides les seves propostes que només utilitza tòpics en el seu discurs. Enfrontaments continus amb l'altre partit que configura el trist bipartidisme que vivim en aquest estat i un seguit de recursos fàcils com ara aquest. Y lo que también quiero decir es que lo que nosotros comprometemos lo hacemos porque pensamos que se puede hacer. Y no comprometeremos cosas que a lo mejor nos gustaría que se hicieran, pero que no tenemos claro que se puedan hacer. Queridos amigos, nuestro principal objetivo, nuestra obsesión es el empleo. No existe mayor prioridad en un país con 5 millones de parados, con casi 1 millón de jóvenes buscando trabajo y con 1.500.000 hogares, que se dice pronto, en los cuales todos sus miembros están en el paro. Un país no se construye con la voluntad de un gobierno, sino con el trabajo de sus ciudadanos. Privar-nos de la llibertat d'expressió i d'informació no aturarà els nostres mitjans per comunicar-nos en una era on televisions alternatives i social networks fan impossible d'amagar aquesta farsa coneguda com a bipartidisme. Fins aquí la secció d'avui. Ens tornem a veure la pròxima quinzena i per despedir-nos us deixem amb aquest vídeo. Fins aviat. No hay crisis, sino una pequeña recesión. O sea, que había crisis, pero con nuestras medidas la hemos solucionado. Porque con los planes del gobierno es facilísimo encontrar un empleo. Tiradísimo. Y además damos un montón de ayudas. Lo pone en el diario público. No leas la letra pequeña, por eso. Fins aquí el Contrainfos d'avui. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. A continuació us apareixeran en pantalla diferents webs i diferents ràdios alternatives on podreu seguir consultant aquesta informació que us hem proporcionat. Fins a reveure. Fins aviat.